En aquesta classe aprendrem a resoldre sistemes d'equacions lineals pel mètode de Gauss. Com veurem, s'assembla molt en el mètode de reducció. Un sistema d'equacions es diu que és lineal si les incògnites que normalment anomenem x, y, z apareixen només sumades o restades o multiplicades per un nombre que anomenem coeficient. Aleshores, expressions que puguin contenir productes, divisions, logaritmes, etc., són sistemes d'equacions no lineals que ja veuríem en episodis posteriors. Un sistema d'equacions se diu que té mida n per m si conté n equacions, o n files, i m incògnites, o m columnes. Vegem un exemple. Aquí tenim un sistema d'equacions 3x3, perquè té 3 files, és a dir, 3 equacions, i 3 columnes, que són les 3 incògnites, x, y, z. Cadascun dels nombres que acompanyen a les incògnites se les diuen coeficients, i els nombres que no duen incògnita reben el nom de termes independents. Començarem resolent un tipus especial de sistema que s'anomenen sistemes escalonats. Un sistema d'equacions és escalonat si d'una equació puc aïllar directament una incògnita, després puc introduir aquesta incògnita a una altra equació i aïllar-ne una altra, i així successivament puc obtenir tots els valors de les incògnites. Vegem amb aquest exemple com es faria. Com veiem, la tercera equació ja ens diu que val la z. La z és 1. Si ara introduïm el valor de z1 a la segona equació, ens diu que menys i més 4 per 1 és menys 2, de forma que aquí podem aïllar que val la i. Menys i és igual a menys 4 menys 2, és a dir, la i ha de ser igual a 6. Si ara, sabent la z i la i, substituïm els seus valors a la primera equació, doncs la x més i menys z és 1, aïllam la x és 1 més 1 menys 6, és a dir, menys 4. Com veiem, hem trobat la solució del sistema, que és que la x és menys 4, la i és 6 i la z és 1. Bastant fàcil, no? Bé, vegem aquest altre exemple. Aquest sistema també és escalonat perquè de la segona equació ja puc aïllar directament la x, 3 entre 3 és 1. I ara dèiem, si jo pos a la primera que la x és 1, em queda 2 per 1 és 2, menys i és igual a 2, val? De forma que jo puc aïllar d'aquesta equació la i i em queda 2 menys 2, 0. Ja sé la i. Ara, com que ja sé la x i la i, la puc substituir a la tercera equació i puc d'aquesta aïllar que val la z. Per tant, 6 per 1 és 6, menys 4 per 0 és 0, més z és 8, per tant, aïllant la z, i la z ha de valer 8 menys 6, 2. Per tant, la solució del sistema és que la x és 1, la i és 0 i la z és 2. Acabem de veure que els sistemes escalonats són molt fàcils de resoldre, però a la pràctica no tots els sistemes són escalonats. Aleshores, el mètode de Gauss el que aconsegueix és transformar un sistema d'equacions que no és escalonat a un que sí que ho és i és equivalent en el primer. Per cert, un sistema se diu que és equivalent a un altre si té les mateixes solucions. Per fer aquesta transformació, normalment s'han de fer una sèrie de passes. A cada passa es fan transformacions. Vegem quines són transformacions vàlides que podem aplicar. La primera és canviar l'ordre de les equacions. Si jo tenc aquest sistema d'equacions i canviï la posició de la primera i la segona equació, el sistema que obtenc és equivalent en el primer, té les mateixes solucions. Per tant, això ho puc fer. Una altra cosa que puc fer és multiplicar o dividir tota una equació per un nombre. Tota significa que hem de multiplicar tant el membre de l'esquerra com el membre de la dreta. Per exemple,
Si en aquesta equació la multiplic tota per 2, em quedarà 6 menys 4, 2, 2. I aquesta tercera equació, doncs, la puc dividir entre 5. Menys x menys 5y igual 3. Com veiem, les transformacions s'indiquen d'aquesta forma. A la segona equació la canvio per la segona multiplicada per 2. A la tercera equació la canvio per la tercera dividida per 5. No patiu, a continuació veurem més exemples de com indicar les transformacions. Una altra transformació que s'utilitza moltíssim és a una equació li puc sumar o restar una altra prèviament multiplicada per un nombre. D'acord? Per exemple, en aquesta segona equació la canvio per la segona menys 3 vegades la primera. I si ho faig, me queda aquesta altra equació. Fixeu-vos que la primera i la segona no les he modificades i per tant les he copiades exactament igual. L'única equació que es veu modificada en aquesta transformació és la segona. Vegem com, aplicant aquestes transformacions, podem utilitzar el mètode de Gauss. Partim d'aquest sistema d'equacions, que no és escalonat, i ens demanem com podríem fer perquè fos escalonat. Doncs pensam, si aquests termes d'aquí no hi fossin, el sistema seria escalonat perquè de la tercera equació tindria z, de la segona podria tenir y i de la primera podria obtenir la x. Per tant, el que volem és aconseguir que aquests termes desapareguin fent transformacions. Per aconseguir-ho farem dues passes. Primer, intentarem que aquest terme i aquest desapareguin. Per això farem les següents transformacions. A la primera equació la deixarem igual. Perquè aquest terme desaparegui necessitem emprar la primera i fer que 3x menys 3x seria 0. Per tant, a la segona equació la canviem per la segona menys 3 vegades la primera. Per aconseguir que aquí hi hagi un 0, el que hem de fer és modificar la tercera i dir la tercera és la tercera menys 2 per x, 2 per x. Per tant, la tercera menys 2 vegades la primera. Ara copiem tot el que no ha canviat, que és la primera equació. La primera equació la deixem igual. I ara, aquesta transformació se pot fer mentalment si un ja té una mica de pràctica. Si no, el que vos recomano és que fasseu la següent. Hem de fer la segona equació, per tant, posant la segona equació aquí, i hem de fer menys 3 vegades la primera. Per tant, menys 3 vegades la primera, multiplicam la primera per menys 3. I ara sumam aquestes dues equacions. 3x menys 3x se'n va, que era exactament el que nosaltres volíem. Una i 9is són 10is. Menys 1 i menys 12, menys 13 zetes. I menys 18 menys 63 menys 81. Per tant, ara aquesta equació és la que hem d'escriure aquí. I ara el que hem de fer és exactament el mateix per l'altra equació. Per tant, la tercera equació, que és aquesta, li hem de restar el doble de la primera. Per tant, multiplicant la primera per menys 2. I ara sumam. Els dos primers se'n van, ens queda 5i menys 5z igual a menys 30. I ara aquesta equació és la que va a parar en el sistema equivalent. Vale? Com que necessita espai, borraré aquests càlculs auxiliars que he fet. Ara, el que ens demanem és com podríem fer perquè el sistema fos escalonat. Doncs hauríem de posar que algun d'aquests nombres d'aquí fos 0. Per tant, hem de treballar en les dues darreres equacions. La forma més senzilla és que aquest sigui 0. Per quin motiu? Perquè si en aquest 10 li rest el doble de 5, 10 menys 10 és 0. Per tant,
el que faré serà modificar la segona equació. I la transformació que sembla que funcionarà és que a la segona equació la canviï per la segona menys dues vegades la tercera. Fixeu-vos que la primera i la tercera no les toc, les deix exactament igual. Per tant, a la següent passa, aquestes equacions simplement les he de copiar. Ara facem aquest càlcul auxiliar, que és la segona equació li he de restar el doble de la tercera. Per tant, multiplic la segona per menys 2 i sum. Aquests dos se'n van, me queda menys 3z igual a menys 21. D'acord? Per tant, aquesta equació és la que va aquí. Aquest sistema ja és escalonat, el podríem resoldre directament, o el que, si volem, podem fer és la segona equació la podem dividir tota ella per menys 3 i a la tercera equació la podem dividir tota ella entre 5 i ens queda aquest altre sistema equivalent. I ara resolem el sistema escalonat, d'aquí la z és 7, substituïm aquí, i ens queda que la i és 7 menys 6, és a dir, 1, i substituïm ara tot a la primera equació i ens queda que x menys 3i, és a dir, menys 3, més 7 per 4, 28 és 21, i d'aquí ens queda que la x és 21 més 3 menys 28, és a dir, menys 4. I amb això tenim que aquest sistema d'equacions té com a solució que la x és menys 4, la i és 1 i la z és 7. Finalment, el que es pot fer és comprovar la solució, és a dir, substituir aquests valors dins el sistema d'equacions original. Si cadascuna de les equacions s'acompleix, vol dir que aquesta solució és vàlida. Si hi ha alguna equació que no funciona o no es compleix, ens hem equivocat i hem de repassar els càlculs. També fer notar que en aquest procés de resolució, en aquestes transformacions, el que fem és canviar els coeficients de les equacions, però l'estructura de x, y, z i termes independents segueix exactament sempre igual. Això ens motiva a introduir una forma simplificada per resoldre els sistemes pel mètode de Gauss, que és la forma matricial. Què és una matriu? Doncs una matriu és un conjunt de nombres que estan ordenats en files i columnes. Considerem el mateix sistema d'equacions que abans. Per passar aquest sistema d'equacions en forma de matriu, el que fem és ens oblidam de les incògnites, i únicament escriurem els coeficients. Si no hi ha cap nombre, hem de pensar que hi ha un 1. D'acord? Per tant, aquí tindrem un 1 i aquí tindrem un menys 1. La forma matricial d'aquest sistema és la següent. Com veiem, anant copiant els coeficients, 1, menys 3, 4, 3, 1, menys 1, 2, menys 1, 3, en aquesta part, sense posar ni x ni y, z, i en comptes dels iguals posam una barra i copiem els termes independents. Sabem que aquesta columna és la de les x, de les i's i de les z's. Això és la primera, la segona i la tercera equació. Per cert, si faltés algun terme, que aquest no hi fos, hauríem de posar aquí un 0. Ara, el mètode de Gauss s'aplica directament en aquesta matriu. Cal anar fent transformacions sobre les diferents equacions o files. Utilitzaré la mateixa tècnica que abans. Primer faré que aquest terme desaparegui, és a dir, posaré un 0 aquí, un 0 aquí i finalment un 0 en alguna d'aquestes posicions. I el sistema ja serà escalonat. En aquesta tècnica veureu que en els apunts se l'anomena col·loquialment posar una L, perquè fem zeros en aquestes posicions. Però no és l'única forma, podríem trobar altres maneres de fer que aquest sistema fos escalonat, però aquesta sol ser la més clara.
Farem les mateixes transformacions que abans, la segona equació és la segona menys 3 vegades la primera i la tercera és la tercera menys 2 vegades la primera. La primera equació la deixem exactament igual i ara hem de fer aquesta transformació. Per tant, el que farem serà copiar la segona equació i a baix posam la primera multiplicada per menys 3. I a continuació fem la suma. Aquests dos se'n van. Me queda 10 menys 13 i menys 81. I això és el que va en aquesta segona equació. Per tant, aquí posem 0, 10, menys 13, menys 81. Repetim el mateix per l'altra transformació i ens queda que l'altra fila es queda 0, 5, menys 5, menys 30. Ara el que farem serà la segona equació serà la segona menys 2 vegades la tercera, perquè d'aquesta forma tindrem un 0 en aquesta posició d'aquí. I ja aprofitarem per dir que la tercera la dividim tot entre 5. Aquí ens quedarà 0, 0, menys 3, menys 21, i ara dividim per 5 la tercera, ens queda 0, 1, menys 1, menys 6. Ara aquest sistema ja és escalonat i el que podem fer és tornar-lo a passar en termes d'x, y, z. És a dir, recordeu que aquesta columna du ses x, aquesta és ses y, aquesta és ses z, aquí tenim l'igual i aquí tenim els termes independents. Per tant, ens queda una x menys 3y més 4z igual 21. Aquí només ens queden zetes, és a dir, menys 3z igual a menys 21. La darrera diu que i menys z és menys 6. Per tant, ja tenim el sistema escalonat. D'aquí podem aïllar la z és menys 21 dividit menys 3, és a dir, 7. D'aquí aïllam la i, és 7 menys 6, que és 1, i substituint aquí dalt ens quedarà que la x és igual a menys 4, per tant, obtenim exactament la mateixa solució que pel mètode sense emplear les matrius. La pregunta és de quina de les dues formes ho he de fer? Si esteu a primer de batxillerat, podeu fer de les dues formes. Jo vos recomano amb matrius. Si esteu a segon de batxillerat, ho heu de fer d'aquesta segona forma utilitzant matrius. Vegem aquest segon exemple. Primer el que fem és passar en forma de matriu aquest sistema. 2, 3, 0, 14, 1, menys 2, 1, menys 3, 2, menys 1, menys 1, 9. Ara veiem que aquí ja tenim un 0, per tant, en comptes de fer la L aquí baix, podem intentar fer-la aquí dalt i el sistema també serà escalonat. Intentem posar un 0 en aquesta posició. El que podem fer és sumar l'1 d'aquí dalt i tindríem 1 i 1, 0. Vegem quina és la transformació. La primera i la segona equacions no les modificam, les deixarem igual. Per tant, és a la tercera que la canviem per la tercera més la segona. Per tant, serà menys 1 i 1, farem que aquí hi hagi un 0. Per tant, a la tercera li sumam la segona i tenim 2 i 1 són 3, menys 1 i menys 2 són menys 3, 1 i menys 1 és 0, que és el que volíem, i 9 menys 3 són 6. Ara, perquè aquests zeros que tenim aquí no se destruïsquin, només podem modificar o fer feina amb aquestes dues equacions. Ens oblidam de la segona. Anem a veure. Allà on seria més fàcil, veig que tenim aquí un 3 i aquí un menys 3. Per tant, per posar un 0 aquí, simplement hem de sumar a la primera i la tercera. Anem a provar, per tant, aquesta combinació. La primera equació la canvio per la primera més la tercera i les altres dues se queden exactament igual. La transformació ens està dient que hem de fer 2 més 3, 3 menys 3, 0, 0 més 0, 0, i 14 més 6 són 20. Aquest sistema ja és escalonat, ja el podríem passar amb x, y, z, però
Abans, el que podríem fer, fixeu-vos que se pot simplificar aquesta equació entre 5 i la darrera se pot simplificar entre 3. Ja ho faré directament quan escrigui el sistema en termes d'x, y, z. Em queda que la primera equació és que x serà igual a 4, la segona sí que serà x menys 2y més z és menys 3, i la tercera ens quedarà que x menys y és igual a 2. De forma que aquest sistema, com dic, és escalonat. De la primera equació ja sabem que la x és 4. Si venim ara a la tercera, me queda que 4 menys y és 2, de forma que aïllant d'aquí la y és igual a 4 menys 2, és a dir, 2, i substituint a la tercera equació ens queda que l'x és 4 menys 2 per 2, que són 4, més z igual a menys 3. D'aquí sabem que la z és menys 3. Ara només falta passar net la solució i comprovar-la. La x és 4, la y és 2 i la z és menys 3.